Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Aquesta Santa Tecla fa 30 anys la penya festiva Festa per Tothom. La pandèmia no ha impedit la celebració, però sí l'ha obligada a fer-la de manera diferent, en fi, com tots els actes de la Festa Major tarragonina. Enguany, els protagonistes de la penya no poden acudir a presenciar els actes de Santa Tecla, tot i que alguns sí que ho poden fer veient el pregó de les festes, i l'organització, per tant, ha decidit que sigui la festa qui vagi a veure precisament els membres de la penya festiva Festa per Tothom. Han preparat tres activitats lúdiques en diferents residències. Parlarem de com se celebra aquesta Festa per Tothom i farem balanç d'aquests 30 anys d'una iniciativa que coneix molt bé un dels nostres convidats avui al Tarragona 100% aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona, que és el Romà Soler. Romà, molt bon dia. Parlarem amb el Romà Soler, també amb el Pitu Boronat, cap de Relacions Institucionals de la companyia Daum. Recordem que és la companyia que porta 22 anys ja donant suport a aquesta iniciativa. Pitu, també, molt bon dia. Bon dia i agraït per la vostra invitació. Començo per tu, Pitu. Com dèiem, enguany el que heu decidit és que la festa vagi, no?, a les residències on hi ha aquestes persones amb diferents capacitats. Bé, aquest any és el 30 aniversari i hem tingut que anar adequant el programa a les circumstàncies extraordinàries perquè tenim aquest maleït Covid aquí al damunt, no? Esdevenia un programa molt bonic i molt ben estructurat pel 30 aniversari i ha anat mutant fins que ha arribat en el punt on l'equip, que forma part l'Ajuntament, el Romà com a persona visionària i cofundadora del programa i la pròpia DAU, i llavors hem determinat que el no poder treure la festa al carrer el que fem és portar la festa sobretot en recintes i en residències on les persones que estan vivint allí porten més de 6 mesos protegint-se dintre de les residències, i aleshores pues, el que farem és portar un acte lúdic més la geganta Frida, que després parlarem que és el nostre símbol i que és una continuació d'aquest programa interruptor que només funciona per Santa Tecla, però que per la resta de l'any tenim la geganta Frida, i aleshores pues, aquests són els actes principals, més anar al pregó, i després hem adequat xarxes socials per poder interactuar entre els 500 persones que formaven part abans de la penya aquesta festiva, no? I aleshores pues, bueno, ho farem protegint-los i d'alguna manera no deixant de fer res que no ens permeti fer-ho d'una manera estructurada i molt ben, amb un procediment molt clar, per com és portar la Frida a les residències, no? Llavors aquest és una mica el programa que tenim estructurat, i més enllà de fer un vídeo que sortirà durant el dia d'avui, un vídeo reportatge sobre 30 anys d'èxit, no tan sols per la continuïtat en el temps, que podria ser un programa que cada any repetís el mateix i doncs anés sumant anys, si és la real valor i el retorn d'aquest programa és que cada any ha anat canviant i ha anat mutant, de manera que ara pues, el resultat de 30 anys és una fórmula extraordinària, que fa 22 anys que nosaltres en DAU vam començar a fer aquest tipus de col·laboració, no pensàvem que fos possible, i en base al canvi de mentalitat de la societat, com i de quina manera ens han fet visibles, com i de quina manera ha anat evolucionant, estructurant amb un programa de participació i d'inclusió, francament, té moltíssim valor, no tan sols per qui formem part de la penya, sinó pel missatge que donem fora, i perquè aquest programa, si més no, el que fa és extraordinàries persones. Vull dir, és algo que el retorn que ens donen és francament extraordinari. Com dèiem al principi, hi ha tres activitats lúdiques preparades. Una ja es va fer dissabte, l'Estela també s'ha d'anar aquest dimarts i aquest dimecres a la muntanyeta i a Sant Salvador. Romà, què tal dissabte? Va anar bé? Com vas veure els residents? Home, molt atents, i jo crec que molt engrescat, no?, tant amb l'actuació que va haver del Pallasso, que era del Crics, com de l'actuació de la Frida, que a més vam poder gaudir amb la Frida de música en viu feta per l'aula de música tradicional de Tecla, que això és un luxe ja. No? Com ho porten els residents? Doncs, suposo que com tothom, no? Tristos no. Perquè la festa no es pot celebrar com altres anys. Penseu que hi ha residents
Jo crec que és Sant Salvador i pot ser la Muntanyeta també, que fa 6 mesos i dies, és com una, com se diu, amb una condemna, no? 6 mesos i un dia, o sigui, que no surten del seu recinte, imagineu-vos. Potser encara agraeixen més, doncs, que el Festa per Tothom, enguany, vagi a les residències. I a més, el motiu que tant l'Ajuntament amb l'equip van pensar és per això, perquè són ciutadans amb discapacitat, però que a més no han pogut sortir durant tant de temps, per això anem nosaltres, no? Enguany. És realment una situació excepcional, que la patim tots. Enguany no podrem veure aquelles imatges de la gent de les residències, doncs, veient la Cercavila, la professor, ja no vam poder veure la trobada al balcó del Mediterrani, però tot i així aporteu... Què aporteu? Què creus que aporteu? Bueno, aportem el ser capaços de, doncs, poder canviar per poder aportar, doncs és important, és el primer signe de que no defallim, que seguirem treballant. L'altre és l'aportació, sobretot, a les persones que estan dintre de les residències, que, com bé diu el Romà, són 6 mesos, però l'altre dia, doncs, la directora de la residència Estela em donava una bocanada de frescor dient: d'acord, estem tancats, però si sapiguéssiu aquí la quantitat d'activitat i d'alegria i de festes i de tot el que fem, vull dir, entre tots els tècnics sanitaris, doncs, també li donen a aquesta força que se'ls ha d'agrair moltíssim, no? Però, si més no, anar allí, passar una tarda extraordinària com vam passar a la residència Estela, poder portar un pallasso que ens els va fer riure, a la geganta Frida amb la colla de grallers, i després una caixeta màgica que ens hi portem, on portem la caixa de la il·lusió, la caixa de la il·lusió, que és una cosa sorpresa i per tant no revelarem, és una cosa sorpresa i no revelarem, però que, bueno, que és una il·lusió portada a lloc. Des del punt de vista de la resta de la penya, que no podrà estar a lloc perquè han demanat moltíssima gent poder anar-hi, però per tema de protecció i per tema de protocol no hi podrà anar, seguir-ho dintre de les xarxes. Vull dir, sabem i som conscients que les xarxes, les persones arriben a tocar, quasi bé a tocar. Lògicament no és el mateix contacte físic i tota la trobada que feia, doncs, que aquella setmana de Santa Tecla fos extraordinària, amb moltíssims actes, amb moltíssimes abraçades, amb moltíssimes activitats que feien, però, bueno, també tenim l'oportunitat de fer-ho via xarxes. Ja aquest dematí veia que, doncs, que empleats de Dau i els seus familiars ja havien penjat missatges de força, d'alegria, de moltíssima motivació. Doncs aquest és el nostre canal i ho hem de fer possible. Els oients que ens estiguin sentint o que ens estiguin veient, doncs és el Facebook de Festa per Tothom, Amics, on cada un d'ells, doncs, pot aportar el que cregui convenient al canal, perquè hi ha moltíssimes participants de la penya que estan connectats. De fet, hi ha grallers que estan penjant la seva música de Santa Tecla, hi ha altres col·lectius que estan aportant coses, i, doncs, el col·lectiu de la Festa per Tothom ho agraeix, no? I, a més, ho sent com a seu, i ells també pengen les seves opinions, doncs, explicant com i de quina manera esperaven aquestes festes, que ara no poden ser, però que ens en oblidem de que no poden ser, sinó que seran diferents, amb un moment extraordinàriament complicat, però que ho hem de fer possible, i ho farem possible. Si hi ha una persona a Tarragona que coneix a fons i per dins el Festa per Tothom, és el Romà, perquè està des del seu inici 30 anys, Romà. Sí. 30 anys. 30 digue'm, si pots, en una paraula, en una frase, què et ve al cap pensant en el Festa per Tothom? Què és per tu el Festa per Tothom? Les canes de seu ciutat, de entrar a través de la cultura popular, en aquest cas, a través de la festa, entrar aquest missatge que la discapacitat, ja no parlo de les persones amb discapacitat, sinó del fet de la discapacitat, és propi
de la ciutat i de qualsevol realitat. I jugant amb les paraules no és accidental, tot i que els accidents de navegar aquesta discapacitat no és accidental, sinó és propi de la realitat, no? I tant en escador, tant en punyent com qualsevol altra cosa. Vam començar que un camp de treball voluntari internacional, venien 10, 12, 13 persones d'arreu d'Europa i també del món, que no es coneixen entre ells a participar en el poc que havien llegit en un llibret, en diferents traduccions i tal, i doncs això era un esclat per... Llavors era més que res per la residència de grans discapacitats de Sant Salvador, que no podien baixar a Tarragona, no podien baixar a la festa, perquè no tenien transport, ni transport, era l'any 91, ni transport públic, que va arribar en 95, ni transport de la mateixa residència privat, tampoc. Llavors, a vegades tu recordes el Pitu que va sentir dir que per comprar uns texans, si no era al barri de Sant Salvador, No podien anar. Com han canviat les coses en 30 anys? I com ha canviat, com creus que ha contribuït Festa per Tothom a normalitzar entre la societat, a visualitzar les persones amb, o la discapacitat, com dius tu? Justament aquest és l'objectiu principal. I l'heu aconseguit? El que em té, i qui lo sap, jo no ho sé. El que sé que hi ha objectius que a vegades dic residuals, però que no són gens residuals, que és el gaudi de la festa, de la gent, apropar la festa a persones amb discapacitat i sense que normalment no gaudien. Això sí que és important. És una altra manera de viure la festa. És com ja la manera del, per exemple, d'anar a la processó ahí al seguici i no veure el seguici. Hi ha moltes maneres i Festa per a Tothom n'és una. I recordem, 22 anys, també ho dèiem al principi de l'entrevista, 22 anys d'implicació de Daum. Per Daum, Pitu, què ha suposat? Perquè, clar, més de dues dècades d'una empresa com la vostra, doncs això, participant activament, col·laborant activament, amb voluntariat, amb diners, amb recursos, amb projectes, això què suposa? Intentaré explicar-ho molt, molt breument, perquè la història és molt llarga, però és realment molt potent. Nosaltres rebem l'encàrrec de crear un programa de voluntariat amb estudiants d'estiu a Dau, perquè és una cultura molt ben estructurada dintre de Dau a nivell mundial, i busquem un programa de voluntariat que fer a Tarragona, on hi ha un cert debat i propostes amb els estudiants, i un dels estudiants ens suggereix doncs que coneguem un programa de voluntariat que es diu Festa per Tothom, però no massa conegut a la ciutat des del nostre punt de vista, i arribem allí, piquem a la porta i ens trobem el Romà Soler. I el Romà ens explica una cosa que ningú teníem i estàvem molt tensos i que ens semblava molt difícil d'aconseguir. És a dir, com una penya festiva amb molta alegria es podia estructurar dintre de la ciutat des del món de la minusvalia. Estàvem parlant en aquell moment de minusvalia. Era algú que, bueno, que no en teníem molt bé, però ens hi vam tirar de cap perquè hi vam veure un munt d'oportunitats, no? Aleshores, nosaltres comencem un programa de voluntariat amb algo que ara ho recordem i és realment ridícul, que era uns portaven unes camisetes que posava voluntaris i uns altres no. La realment
diríem, el profit d'aquest programa ha sigut que a través dels anys hem anat introduint diferents col·lectius de la ciutat, de diferents àrees, de les capacitats diferents, el grup s'ha fusionat i ja no és un programa de voluntariat. Què és el que ha passat? Pues realment ha passat que ha evolucionat i un programa de voluntariat on hi havia dos col·lectius, ara no hi ha dos col·lectius. És un programa de participació. O sigui, tots tenien capacitats diferents, tots ens han fusionat en un sol grup i no hi ha dos grups, no hi ha un grup. Aquesta és la gràcia de la evolució i on hem arribat. I l'altra és la presència activa de les capacitats diferents a la ciutat de Tarragona amb la nostra tanca groga. Algú que doncs, al principi hi havia inclús algú que doncs, no critiqués però no li semblés del tot bé en què pogués, pues, hi hagués aquesta participació ciutadana, pues, ho hem aconseguit. Abans ho fèiem dintre el recinte municipal, ja vam sortir al balcó i al balcó cada any hem anat creixent, hem anat aportant nous col·lectius, quasi tots els col·lectius de la ciutat allí celebrant-ho amb persones i familiars de Dau, amics, no? Tota aquella colla que fa possible que sigui visible, que sigui normalitzada i que no sigui un programa de voluntariat, no ho és un programa de participació. Tothom hi participa com un sol equip. Afegim aquesta conversa, aquesta hora del matí per telèfon, a la tinent d'alcalde, Carla Aguilar Conill, que ens podrà també valorar precisament aquests 30 anys del Festa per Tothom. Carla Aguilar, bon dia. Bon dia. Com valoreu des de l'Ajuntament aquests 30 anys del Festa per Tothom? Bé, doncs jo m'incorporo en aquest projecte aquest últim any i mig que hem entrat al govern i en el que he pogut participar i he pogut viure com és aquesta Festa per Tothom i aquest projecte. I per mi és un projecte molt significatiu, és un projecte fonamental a el que és la festa major. O sigui, crec que a dia d'avui és un projecte que és clau i és molt simbòlic, no?, del que volem construir a la ciutat. És una festa per tothom perquè volem construir una ciutat per tothom, no? I al final reivindiquem que tot sigui vàlid per tothom i que estigui adaptat per tothom, no? Perquè només així, tots i totes, doncs, podem viure aquests esdeveniments de manera igualitària. Mm-hmm. Com creu que la penya festiva, com creu que aquesta iniciativa que va néixer fa 30 anys, ara parlàvem com ha canviat la societat, no?, en 3 dècades, com creu que ha ajudat o ajuda a normalitzar i a visibilitzar les persones amb capacitats diverses? És que visibilitzant en positiu que les persones amb capacitats diverses volen divertir-se, que totes les persones tenim diferents capacitats i que tothom podem participar en aquesta penya. I com deia el Pitu Boronat, no? Pues d'aquesta manera dir que no és només un programa de voluntariat, és una forma de participació, no? En la que tothom, totes i tots tenim cabuda i que d'aquesta manera doncs, ens posem la mateixa samarreta i anem a divertir-nos junts i juntes. No? Visibilitzar aquest aspecte, aquesta part de la societat en positiu és una qüestió bàsica perquè puguem introduir aquesta diversitat a tot arreu. No? A partir de la visibilització doncs, anem introduint-ho i ho anem introduint en positiu. Els 30 anys del Festa per Tothom, com dèiem, coincideix amb un any extraordinari, excepcional, l'any de la pandèmia, això ha obligat a canviar tot el programa, això ja ho estem comentant des de fa uns minuts en aquesta entrevista. Com valora, Carla Aguilar Conill, precisament que l'organització del Festa per Tothom aquest any vagi a les residències? Clar, com que els residents no poden anar a la festa, porten la festa a les residències. És una manera, com a mínim, singular i amable de continuar mantenint l'esperit de la festa? Doncs sí, vam fer la reflexió, sobretot a nivell de l'equip tècnic, de que les persones, bona part de les persones que assistirien a aquesta festa per tothom no podrien, perquè estarien a les residències i segueixen confinats i confinades, que per cert doncs tenen una, han sigut exemplars en el seu confinament tan llarg com és, que encara dura. I que seria una forma molt positiva i més, doncs podríem ajudar més si portéssim aquesta festa per tothom a aquestes residències on podríem doncs, transportar aquesta festa, no? I que ells i elles també la poguessin viure tot i el seu confinament. I ha sigut doncs, una iniciativa que crec que ha estat encertadíssima i que l'hem entomat i l'hem tirat endavant i llavors doncs, vam començar dissabte passat a la residència Estela
i seguirem demà a la muntanyeta i passat demà a Sant Salvador, portant una mica d'aquesta festa i a la Frida, que aquest és un element fonamental que ha sorgit en els últims anys, però que crec que ja la festa per tothom s'entén molt millor amb la Frida. Sens dubte, és un símbol de la festa per tothom. Carla Aguilar Conill, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona, gràcies doncs per poder compartir, encara que siguin pocs minuts, aquesta estona de conversa aquí al Tarragona per 100% de Ràdio Ciutat de Tarragona. Gràcies i bon dia i bona festa major, malgrat tot. Moltes gràcies a vosaltres i bona festa major. Gràcies a Carla Aguilar Conill. Ara parlàvem de la Frida. Pitu Boronat, segurament aquesta iniciativa ha sorgit de fa 3 anys, si no m'equivoco. Escolta, ha estat, d'alguna manera, simbolitza molt bé la imatge, no?, ara del Festa per Tothom. Sí, extraordinària l'acció. Nosaltres fa 4 anys vam portar a Tarragona un gegant perquè el poguessin portar persones amb discapacitat, i era el gegant Martí, venia de Premià i és el que ens va inspirar, i vam dir, escolta, hauríem de fer un gegant. Bueno, comencem el projecte, comencem a mirar quina figura ha de tindre el gegant, si és una geganta, si és un gegant, si és algú de proximitat, no? I una vegada més apareix el Romà i vem un projecte, me'l poso damunt de la taula i em diu, jo crec que hauria de ser una figura de la Frida. I jo dic, una Frida? Mexicana? Jo creia que anàvem a fer alguna cosa més d'aquí, no? Però no era una crítica, era una sorpresa, agradable sorpresa. Quan doncs desenvolupa quin és el projecte, quin és el missatge, i vaig dir, bingo, això s'ha acertat. Acertat, i llavors ve la segona part, que és fem una Frida bonica, fem una Frida simpàtica, fem una Frida que estigui amb l'estructura per poder portar amb cadira de rodes mecànica, amb cadira de rodes elèctrica, o sigui, comença un projecte encoratjador, bàsicament per anar més enllà del que és la Festa per Tothom a la Setmana de Santa Tecla. O sigui, Frida és un projecte de tot l'any. Frida és un projecte que ha d'anar i sortir als barris. Frida és una figura i uns valors i un exemple de vida, de diversitat, d'inclusió, importantíssima perquè pugui anar a tot arreu i cridar a totes les persones amb capacitats diferents, amb les idees doncs, diferents, i això és un projecte que ara el tenim una mica aturat per la maleïda pandèmia, però que té un recorregut molt llarg, que té una colla al rededor de la geganta que està molt motivada, que han fet sortides que ens ha sorprès que l'any passat a la Mercè ens van demanar doncs, que la Frida anés a Barcelona, i bueno, però el que hem de fer és un projecte estructurat de proximitat, de barris, d'escoles, de centres educatius, d'associacions de veïns, entitats culturals, perquè doncs, la Frida vagi calant i vagi, és l'exemple que doncs, farà que la societat, que ja està canviant, canviï una mica més. Romà, que bé, no, la Frida? Sí. És un gran encert, segurament. És un revulsiu, un gran... Un revulsiu. Per nosaltres, per la colla i per la gent de fora, també com explicava el Pitu, no? Els nens, els no tan nens, des de, doncs, vam anar a la Mercè, ha calat. I ha calat en nosaltres mateixos, com deia, i amb una cosa que a mi m'entusiasma, no? Que és que la mateixa colla ha buscat en la Frida s'ha identificat amb ella, ha buscat culturalment, diria, doncs, frases de la seva, frases d'ella, els diaris, les pintures, etc. No? I aquest fet mínimament cultural a mi m'està m'he satisfet, no? Perquè aquest aspecte cultural és el que sempre em motiva a mi, no? 30 edicions al Festa per Tothom, Pitu, i ara què? Ara pues, continuarem treballant fort, treballarem perquè hi hagi 30 anys més, perquè aquest llegat perduri, perquè aquests fonaments no els mogui ningú i perquè tot això evolucioni de la manera que ha d'evolucionar, amb total normalitat i amb total suport a les persones amb capacitats diferents que som tots. Felicitats per la iniciativa i, en fi, felicitats per l'aniversari, per aquests 30 anys. Romà Soler, ànima del Festa per Tothom, gràcies. Gràcies. Que vagi molt bé. Pitu Boronat, cap de Relacions Institucionals de la Companyia Dau, 22 anys donant suport al Festa per Tothom. Gràcies també i bona festa. Gràcies a vosaltres. Visca Santa Tecla. Visca Santa Tecla. Doncs així completem aquest tram del Tarragona 100% aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. També, des d'aquí, bona festa major. Que
Tarragona 100%. Ricard Lahoz.